els diré sincerament, és que a 3 mesos d'eleccions, com van fer en l'any 2019, ens presenten el que volen fer, quan ho volen fer, i després estaran 4 anys més. Vostès ja fa 8 anys que estan governant. I el problema no el tenim ara, això és cert. Nosaltres creiem que no és fer un nou projecte o una nova piscina municipal. El que creiem és que va una mica més enllà. Que nosaltres creiem que això no hem de poder esperar a la primera fase, a la segona fase, a la tercera fase, perquè clar, si en la primera fase portem 8 anys i encara estem esperant, doncs no m'hi puc imaginar quan la segona o la tercera fase. Jo crec que a Sant Quirze tenim uns molts bons clubs esportius, tenim molt bons esportistes i no tenim unes bones instal·lacions esportives. No recordo que en cap de les meses ens hagi dit quina fase era millor o quina fase era pitjor, o ha preguntat a alguna entitat com ho veien. No recordo, vostès ens han portat el PowerPoint amb les fases fetes, amb els pressupostos fets, i han dit esto es lo que hay, però en cap moment ha dit a cap entitat què era millor una cosa, què era pitjor una altra, què penseu. Ja que som tan participatius, no? Que podíem haver fet partícips en el nostre Consell de Poble, i que això malauradament no ha estat així. Per tant, el nostre grup no hi podrà donar tampoc el suport que tant volíem donar.